Això era l'any 90. Va fer Biòtic, que el dirigia el Toni Albà i el Sergi López, i va ser una diferència molt gran nosaltres perquè potser era un espectacle ja en direcció plena i va ser molt dur. Va ser una miqueta dur perquè era com molt, com us diria jo, com molt estructurat, com molt... Era molt diferent de tot el que estàvem fent. Molt rígid. I també teníem la data d'estrena ja posada, que això és un dels errors. Això és un error que caiem cada vegada que fem un espectacle i tornem a caure, sempre diem, no posarem data d'estrena. Cada 6 o 7 anys hi tornes a caure. L'avantatge del Biòtic, o el que ens va anar molt bé, és que com que era un espectacle plantejat de principi sense paraules, no hi havia llenguatge, podíem viatjar per tot el món i això ens va permetre anar a tots els festivals europeus. A l'esforç i el nostre patiment no hauria quedat tan malament perquè és un espectacle que va tenir un relatiu èxit, però vull dir que ens va funcionar bastant bé. Sí, va funcionar, bueno, vam poder viatjar per tot arreu. Vam anar al circuit aquest de festivals més o menys a Europa el vam fer bastant, des d'Itàlia, Holanda, Anglaterra... Vam estrenar a Tàrrega i llavors a Tàrrega va anar molt bé, de Tàrrega llavors sortien moltes actuacions. Va ser un any, va ser l'època del Biòtic que vam, no sé, en un mes igual fèiem Càdiz, Alemanya i tornàvem a Saarbrücken, tornàvem a Vilanova, a Catalunya a fer un bolo. Saps allò molt... perquè no eren plans gires organitzades aquestes d'ara, només fem Alemanya i Nord Europa, no. Fèiem pam, damunt avall, molts quilòmetres, molts. A mi se'm va sortir una... Jo condueixo un moment, em va arribar a sortir una bullofa a la planta del peu del pedal del gas. En Biòtic també el que vam veure és que aquí, esclar, estàvem acostumats a treballar per nens i aquí les infraestructures són com són. Clar, anàvem a Europa i al·lucinàvem. Allò que els camerinos, sucs de fruita, fruites, no sé què, t'esperaven, muntadors... O sigui, a vegades nosaltres arribàvem a un teatre i et agafa ganes de dir perdoni, que no m'esperaven. És que té la sensació com si haguessis aterrat allà. Haguessis arribat allà. Jo vaig perquè vull anar a fer alguna cosa, no? A vegades, i allà no passava. Quan enxufa, has d'enxufar, on t'enxufo? Com no sàpigues tu, com no sàpiga jo, no soc d'aquí, no? En canvi... Et diuen vostè mateix, dius, home. Sobretot a França, és una mica, hi va haver el mite de me catxins al timbaler del Bruc, no? Perquè pensava, ostres, allò, uns centres culturals allà, i a més plens de gent i... Bueno, perquè Europa, a nivell d'infraestructures, ens portaven, o ens porten avantatge, vull dir que... Nosaltres pensàvem que ens portaven 30 o 40 anys, d'aquí 30 o 40 anys arribarem iguals. I no. Han baixat ells. Ells han baixat una mica, però així i tot ens continuen portant 27 anys. Però bueno, això... Bueno, el Biòtic va ser molt interessant, va ser molt divertit també fer-lo, i a Catalunya aquí també vam treballar molt, amb el Biòtic. Sí, Déu-n'hi-do, perquè...